Bueno, som un grup de professionals especialitzats en la temàtica del maltractament ja de fa molts anys i una mica sorgeix la idea de formar Àmbar bueno, per descentralitzar. Veiem que hi ha una necessitat que és de portar els serveis d'atenció a la violència fora de les grans ciutats, perquè ens trobem que la majoria de serveis són a les grans ciutats. Llavors, la gent de pobles, no, de municipis, ens, bueno, ens trobem que, no, que ens hem de desplaçar. La primera opció és aquesta, no? De dir, doncs, formem aquí a Cardedeu, a Arbúcies, i llavors doncs, acostem una mica a la gent de l'àmbit més rural. I també la idea és de poder sortir de l'àmbit de la violència de gènere, que també hi ha moltes entitats, hi ha molts serveis que treballen en aquesta direcció, però s'oblida més, doncs, per exemple, el maltractament cap als homes, o en els infants, o de fills cap a pares, o l'abús sexual. Llavors, una mica per donar resposta a unes necessitats que trobem que són importants. Bueno, el detonant és aquest, d'un grup de professionals que fa temps que treballem i treballem a les grans ciutats, doncs de voler-ho costar cap a la nostra zona i de poder-ho donar aquest servei a la gent que no viu a la gran ciutat. És un tema personal, que sigui a Cardedeu o a Arbúcies, un tema personal i pràctic, no? Dones opció a la gent dels pobles del voltant. A veure, tampoc ha de ser el servei en el teu poble, però tampoc cal anar sempre a Barcelona o a Girona o a Lleida o a Tarragona. Bueno, ara mateix som una associació petita i bueno, de moment no ens plantegem on volem arribar, anem fent. Vivim el dia a dia, els projectes que tenim actualment els anem desenvolupant i anem buscant doncs, quines necessitats hi ha en el nostre entorn. I a partir d'aquí anem creixent. Qualsevol persona que vulgui pot col·laborar amb l'associació, es pot fer sòcia i si ens proposen algun projecte doncs, sempre és qüestió de mirar, no? Què podem fer i què no podem fer. No estem tancats a res. Clar, econòmicament hi ha una gran dificultat. Llavors, per això funcionem per projectes. En el moment, nosaltres anem presentant projectes a tot arreu, en el moment que tenim una subvenció o un conveni amb algú, doncs executem aquell projecte. Si vols venir a treballar gratuïtament, doncs benvingut siguis. No? Però si no, sí que anem per projectes i el que sí que fem sempre és l'atenció, sobretot a nivell social, d'orientació, en qualsevol situació de maltractament. Aquí sempre estem oberts a qualsevol persona i a nivell terapèutic també. La negligència, el maltractament físic, el maltractament psicològic i l'abús sexual. Pot ser que el maltractament es doni a dintre de casa, llavors és maltractament intrafamiliar, pot ser per part del pare, de la mare, d'algun avi, algun germà, qualsevol persona que pertany al nucli familiar. Quan és a nivell extrafamiliar, sí que pot ser doncs, a l'escola o algun veí o algun altre familiar. Es pot detectar, bueno, costa molt detectar-ho perquè bueno, els nens a vegades fan conductes que, bueno, que sembla que siguin per una cosa, són per una altra. Els nens amaguen molt, no saben explicar, costa explicar un maltractament i potser més un abús, no? Per exemple, un abús sexual costa molt de revelar. Llavors ho pot detectar a vegades un mestre, un company, ho pot explicar als seus pares o inclús a dintre de la família es pot detectar. Bueno, és difícil detectar un origen o una causa concreta, no? Ara són diverses situacions que porten a un conflicte. Normalment és la resposta a un conflicte normalment familiar i és el símptoma és aquest maltractament. Poden afecten molt els nens, evidentment, tant sigui que ho pateixin ells el maltractament com sigui que el veuen i el viuen a casa seva. Normalment s'acostuma a tapar i a emmascarar, no? A justificar. Moltes vegades, si es detecta doncs, que el teu fill, la teva filla, està patint bullying, costa també entrar a les escoles i veure què està passant, qui ho fa, què ho fa. Moltes vegades també es diuen que són coses de nens, són conflictes entre els nens i realment doncs, és bullying. És la història d'una nena que té 7 anys i que li costa molt dir que no. I bueno, va vivint diferents situacions a les que ella no és capaç d'enfrontar-se. Fins que la Lluna li fa un regal, que és adonar-se de que realment ella és capaç de dir que no. I llavors torna a enfrontar-se a totes les situacions sent capaç ella de dir el que vol. No? Amb el llibre el que es pretén és crear una eina que serveixi per treballar a les escoles amb els nens. No es tracta de treure el problema a la llum perquè, de fet, cada nen quan llegeix el conte
veu fins on és capaç de veure. Hi ha molts nens que llegeixen el conte i no interpreten que s'està parlant de maltractament. Pensem que és adequada. Sí, per tractar diferents temes, sí, és una bona eina el conte per treballar amb nens, sí, creiem que sí. Mai se sap. No ho sabem encara. Esperem que sí. Tant de bo, si aquest projecte